Una mirada ens pot dir moltes coses, però segur que cadascú de nosaltres expressaria unes paraules molt diferents. Cadascú hi posaria un nom diferent a cada un d'aquests rostres. L'exposició Els ulls i la paraula de Gramenet Imatge Solidària recull 88 fotografies de 30 fotògrafs majoritàriament catalans que han donat els seus treballs a aquesta entitat. Una associació amb un doble vessant. Conscienciar els espectadors de que hi ha altres mons, no? Que no es viu tan bé com aquí i que hi ha molts problemes. No? Això per una banda. I per altra banda, doncs, les fotografies aquestes estan a la venda, junt amb altres materials que hem editat, i amb això doncs, financem projectes bàsicament en el tercer món. Joan Guerrero, Bru Rovira, Quim Manresa o Domènec Humbert són alguns dels fotògrafs que han participat en el projecte. Juntament amb aquestes fotografies hi ha la visió i descripció personal d'una vuitantena de personalitats reconegudes, com Pasqual Maragall, Darío Fo, Pere Casaldàliga, Lluís Omar o Jordi Pujol, o fins i tot el president del govern espanyol, Rodríguez Zapatero. Frases carregades de sentiment, rerefons i admiració per a situacions quotidianes de famílies, nens i dones de països del tercer món. L'exposició es complementa amb un espai on el visitant pot deixar escrit el seu missatge en una fotografia, tal com han fet els diversos personatges de l'exposició. Aquest recull de fotografies estarà a la planta baixa del museu fins al dia 5 de setembre.